Són imatges d'avui de matí, d'un temps que teníem a la Serra de Tramuntana, en concret a Lluc. Avui hi plovia. Han tingut acumulacions al voltant de 10 litres per metre quadrat. I aquestes són imatges d'avui de matí de l'illa d'Eivissa, amb temporal marítim intens. Això sí, amb situació de cel pràcticament estirat, però amb un temporal molt marcat. Bon dia. Avui de matí s'ha encetat aquest episodi de fred i de precipitacions en l'arribada d'aquesta pertorbació, que ja ens ha deixat aquestes plogudes, aquestes primeres plogudes, i també precipitacions en forma de neu, de moment, en les parts més altes de la Serra de Tramuntana. Unes plogudes que també ens han deixat un cel espectacular, amb unes imatges que podem il·lustrar aquest temps que hem tingut les darreres hores. Per exemple, des del port d'Alcúdia, aquesta era la posta de sol d'ahir, amb moltes clarianes. Però ja avui, de bon matí, se podien observar aquests núvols en cortines de precipitació importants. A Port Colom havien acumulat fins a 7 litres per metre quadrat, molts d'arcs de Sant Martí que s'han pogut fotografiar avui. També hi ha hagut alguns ruixats de Calabruix en aquest indret de Mallorca i també a Menorca, des de Palma, imponent aquest cel tan negre que teníem avui. Ha canviat ja aquesta situació des de Santa Margalida, podíem veure mirant cap a Nuplà, com aquesta situació d'arcs de Sant Martí, de cel ennivolat, i des de la zona del Mercadal, també a l'interior de Menorca, veiem aquest temps de cel ennivolat, tot i que ara ha canviat la situació i poden gaudir de més clarianes. Les plogudes han caigut avui a molts punts de Mallorca i de Menorca, no tant a Eivissa i a Formentera, a Eivissa i a Formentera com a molt, fins a un litre per metre quadrat, hem acumulat a Vila o a dècimes a la zona de Sant Antoni i també a Sant Josep. Però fixeu-vos, plogudes ja bastant importants avui a la zona de Mallorca i també a Menorca. Plovia bastant dins la mà, a l'entorn, a la zona del canal de Menorca, i de moment, ara mateix, una petita pausa. Tenim aquest cel més estirat tant a Mallorca com a Menorca, també a Eivissa i a Formentera. Plogudes, com dèiem, que hem acumulat fins a 18 litres, per exemple, per metre quadrat a la banda del Castell de l'Aró, també a la zona de la Serra d'Alfàbia, Son Torrella, fins a 21 litres per metre quadrat, Pollença, 16, Lluc, entorn de 13 litres, a Sant Climent, a Menorca, fins a 6 litres, Santanyí, 5, o Ciutadella, 4 litres per metre quadrat. Com dèiem, a Eivissa i a Formentera, una situació de plogudes més minces, però avui, de vés migdia, sí que han tingut un ruixat que ha acumulat fins a 1 litre per metre quadrat a la zona de Vila. De moment, veiem en directe com tenim temps, anant cap a Menorca. De moment, a Mahó, aquest cel encara ennivolat, 10 graus de temperatura, vent que bufa de ponent i vent intens, arriba a cops de fins a 70 km per hora. I aquesta és la imatge ara en directe des del Castell de l'Aró, mirant cap a la banda del Puigmajor. Ha nevat avui matí, una cota entorn a 1.000 metres d'altura, 4 graus ara mateix en el Castell de l'Aró i vent que bufa de tramuntana. D'aquesta imatge del Castell de l'Aró, ja en la neu que ha visitat la Serra de Tramuntana avui de matí, cap a la zona de Palma. Ara mateix a Palma, com veiem, aquest cel pràcticament estirat i una temperatura entorn a 13 graus, 12-13 graus ara mateix a ciutat. I de Palma, a un altre punt, ara anem cap a Eivissa. De moment, aquesta és la càmera en directe a la banda de Sant Josep. Veiem mirant cap a Sant Antoni, aquest cel estirat i bona visibilitat, i fem un bot ara cap a la banda de la Savina. De moment, també cel blau, molt de vent, en cops que encara bufen entorn a 60-70 km per hora. Encara és vent aponentat, però a partir d'aquestes pròximes hores la situació ha d'anar girant a vent de component nord. Tot això a causa de l'arribada de la borrasca a la zona de la Mediterrània. Aquestes són les imatges d'aquestes darreres hores del satèl·lit Meteosat. De moment, la nit passada tenien la borrasca encara situada damunt la península. Ha anat fent tot aquest moviment cap a la zona de les illes, ja deixant aquestes plogudes, com dèiem, aquestes plogudes més intenses, sobretot a Menorca i també a Mallorca. Ara mateix, però, poden gaudir d'aquest cel bastant clar a la zona de les illes, esperant aquesta nova situació a partir d'avui vespre de plogudes. Aquest és el temps, que esperam per demà a migdia. Fixeu-vos encara aquesta pertorbació ben situada damunt la zona de la Mediterrània Occidental, arribada d'aquest passadís d'isobares, vent de component nord i també aquesta massa d'aire fred que demà tindrem pràcticament damunt les illes. En tot això, xerrarem aquestes properes hores d'una situació dominada
per cel bastant anigulat, bastant anivolat i una situació també de pluges. Tot això a partir de nit. Però de moment avui cap vespre temps bastant tranquil encara, amb la possibilitat de qualque ruixada, punts d'Eivissa, però en conjunt bastant de sol. També a Mallorca i a Menorca, ara moltes clarianes, però a mesura que avancin les hores tindrem aquest cel més tapat. De moment cota de neu entorn a 1.000 metres, però a partir ja de la propera matinada la situació serà de cota de neu més baixa, n'hi ha baixant i ja demà tindrem cota de neu entorn a 500-400 metres. Menorca, cel més anivolat avui cap vespre, encara amb possibilitat de plogudes i temperatures que a poc aniran baixant. Per demà, demà temps complicat a tot l'arxipèlag, que esperam un dia de cel anivolat, cel molt tapat arreu i esperam una cota de neu que, com dèiem, baixarà. Avui està a 1.000 metres, anirà baixant progressivament i ja demà se situarà entorn a 500-400 metres. Esporàdicament, i si la precipitació és intensa, podria baixar aquesta cota entorn a 200-300 metres. Per tant, podríem veure un poquet d'aigua neu, neu granulada a la banda dels punts més alts d'Eivissa, també punts més alts de Menorca, però de moment sí que esperam aquest gruix de neu més important a la Serra de Tramuntana. També atenció, en vent, demà ho farà amb molta força, vent de Tramuntana i també de Greguiar, i la situació de la mar serà complicada, tindrem àrees de marejada i també de mar brava. Si hem de xerrar de temperatures, demà atenció, abrigueu-vos perquè temperatures que no pujaran dels 6-8 graus, com a molt 8 graus a la zona d'Eivissa i de Formentera, 6 graus de màxima a Mallorca i també a Menorca. Situació marítima també complicada, vent de força 6 a tota la zona de la mar Balear, amb àrees de marejada, mar brava, i això vol dir ones que poden arribar a superar uns 5 metres d'altura. I ja parlam d'aquests pròxims dies, una situació que estarà dominada dijous per la temperatura baixa, no variarà, no ha de pujar gens i tindrem sobretot a primeres hores aquest cel més anivolat a Mallorca, en ruixades. La cota de neu no se mourà massa, 400-300 metres, i arriba un poquet més d'aire fred divendres i dissabte, això farà baixar un poquet més la temperatura i també podran xerrar encara d'aquestes ruixades quan més cap al nord, sobretot a Mallorca i també a Menorca i que a la Bruix també podran ser aquestes ruixades a partir de divendres i dissabte. La temperatura també baixa a partir de divendres una miqueta, per tant, farà baixar també un poquet la cota de neu. Dies molt interessants, molta inestabilitat, molt de fred per demà, aquest cel anivolat, precipitacions i aquesta cota de neu que pot deixar bons gruixos, sobretot en punts de la Serra de Tramuntana a Mallorca. Bon dia. Thank you.